Molt bona tarda, molt il·lustres senyores i senyors acadèmics, senyores i senyors, familiars del doctor Pere Joan Cardona i doctor Pere... I Laureà Molins i López Rodó, benvinguts també en aquesta emblemàtica sala d'estil neoclàssic que és la seu de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. Amb aquesta sessió extraordinària de recepció d'aquests acadèmics corresponents que he citat, el doctor Pere Joan Cardona i Iglesias i el doctor Laureano Molins i López Rodó. Prego, en primer lloc, a la doctora Calvo, secretària general adjunta, que llegeixi el resum de les actes, sisplau. Amb la vènia del senyor president, resum de l'acte del ple extraordinari d'aquesta Real Acadèmia, celebrat el dia 21 de febrer de 2003, consta. Com a punt de l'ordre del dia, l'elecció d'acadèmics corresponents. Van obtenir en nombre suficient de vots per ocupar respectivament una vacant de la secció primera, Ciències Bàsiques, Diagnòstiques i Terapèutiques, i una vacant de la secció tercera, Cirurgia, els doctors Pere Joan Cardona i Iglesias i Laureano Molins i López Rodó, els quals foren proclamats acadèmics electes. Barcelona, 9 de maig de 2023. Moltes gràcies, doctora Calvo. Prego ara, en primer lloc, a l'acadèmic numerari i molt il·lustre doctor Tomàs Fumarola i Sunyer que presenti el doctor Pere Joan Cardona Iglesias, sisplau. Bé, excel·lentíssim senyor president, digníssimes autoritats, excel·lentíssims senyors i senyors acadèmics, senyores i senyors, familiars, avui tinc la satisfacció de dirigir-me a tots vostès per tal d'acollir en nom d'aquesta docta institució el doctor Pere Joan Cardona Iglesias com a nou acadèmic corresponent escrit a la secció primera de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya. En primer lloc vull agrair a la Junta de Govern que m'hagi designat per aquesta tasca, ja que fer-ho representa per a mi una gran satisfacció atès el perfil professional i científic del doctor Pere Joan Cardona. El doctor Cardona neix a Manresa el 14 d'abril de l'any 67 i ja des de ben petit manifesta la seva vocació envers la microbiologia. De fet, als 15 anys hi havia construït el seu primer laboratori, on va realitzar l'estudi Contaminació del riu Cardener a Manresa, estudi comparatiu d'indicadors bacterians de contaminació fecal i importància epidemiològica, que li va valdre un accèssit als Premis Oms i de Prat l'any 1985. Inicia els estudis de Medicina i Cirurgia a la Universitat Autònoma de Barcelona mentre segueix amb la seva recerca microbiològica que li permet ser guardonat amb el Premi d'Estudiants de la Societat Catalana de Biologia l'any 89 pel treball Estudi de possibles mecanismes de competitivitat amb bactèries d'aigües de corrents naturals. Un cop entra a la unitat docent de la Vall d'Hebró, esdevé alumne intern a la unitat de malalties infeccioses dirigida pel doctor Albert Païsa com a assistent del doctor Joan Gavaldà, període que perllonga un any després d'obtenir la seva llicenciatura en Medicina i Cirurgia l'any 92. Dins d'aquella experiència de 2 anys i mig, es familiaritza amb models experimentals d'infecció in vivo, in vitro in silico, on dissenyen una primera pauta de tractament antibiòtic de l'endocarditis amb ampicilina i gentamicina, base del que es va anomenar posteriorment Pauta Barcelona. Aquest treball va ser la base de la seva tesina de llicenciatura. Amb aquella experiència va entrar a ser resident MIR al Servei de Microbiologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol, on coincidirà amb els doctors Vicenç Ausina, cap de servei, i Marina Luquin, professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, tots dos amb una àmplia tradició de recerca en micobactèries. Aquell era un moment molt especial, donat que l'Organització Mundial de la Salut feia un any que havia declarat l'emergència mundial contra la tuberculosi, degut a la gran reemergència estimulada per la sida i també per l'aparició de soques multiresistents. Tenint en compte els seus antecedents, el doctor Ausina va enfocar ràpidament el doctor Cardona en l'estudi de la tuberculosi, en particular en el desenvolupament d'un model en animals d'experimentació. Al mateix temps, s'implicava en el desenvolupament de noves tècniques de diagnosi de micobacteris a través de la biologia molecular. El novembre de 1995, després d'obtenir una beca de la SEINC, Societat Espanyola d'Enfermedades Infeccioses i Microbiologia Clínica, el doctor Cardona marxa mig any a fer una estada com a científic convidat a la Colorado State University amb el professor Ian Orm per aprendre a realitzar models de tuberculosi experimental. Un cop torna, el doctor Ausina, conjuntament amb el director de l'hospital, el doctor José Jerónimo Navas,
veuen la necessitat de desenvolupar una unitat d'experimentació a l'estabulari de l'hospital per poder-hi desenvolupar models de tuberculosi. Era l'inici de la unitat de tuberculosi experimental que s'inaugura el desembre del 97. Finalitzat el MIR i un cop obtinguda l'especialitat en microbiologia i parasitologia, el doctor Cardona esdevé responsable de la unitat de tuberculosi experimental i aconsegueix el primer contracte d'investigació predoctoral en la recent fundada el recent fundat Institut de Recerca Germans Trias i Pujol. La seva recerca s'emmarca en resoldre els interrogants a nivell de patogènia, profilaxi, diagnosi i tractament de la tuberculosi sorgits al Servei de Microbiologia i en què hi col·laboren molt activament els serveis d'anatomia patològica i pneumologia. Fruit d'aquests primers projectes i en especial dels seus estudis sobre la resposta humoral al model de tuberculosi en ratolí, obté el seu títol de doctor en Premi Extraordinari del Departament de Genètica i Microbiologia de la Universitat Autònoma de Barcelona el novembre del 99. A partir de llavors aconsegueix un contracte postdoctoral i se centra en l'estudi de la virulència i la tuberculosi multiresistent, però també en el desenvolupament de la vacuna terapèutica RUTI, que sorgeix com a resposta al descobriment del paper dels macròfags escumosos com a mecanisme de reinfecció endògena constant, hipòtesi dinàmica, observat en els estudis de la seva tesi doctoral i que permet entendre la infecció latent, el seu tractament i la seva diagnosi a través dels IGRES. El desenvolupament de la vacuna RUTI aconsegueix el finançament privat de la companyia Archival Technologies de Mataró per a la seva producció i fruit d'aquestes investigacions, també patrocinades per un projecte FIS en el que el doctor Cardona és el seu investigador principal, en sorgeix el primer patent que donarà pas a tota una família de patents en què també s'inclourà el tractament de l'asma i del càncer de bufeta. El juliol del 2004 es funda Archival Pharma i es formalitza un contracte de royalties de la vacuna RUTI per l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol. En aquell moment el doctor Cardona esdevé el cap científic i mèdic d'Archival Pharma per aconseguir portar la vacuna a la fase clínica. Al mateix temps entra en el primer consorci mundial patrocinat per la Bill & Melinda Gates Foundation en què l'equip de Cardona forma part del consorci Grand Challenge número 12 liderat per Peter Anderson de l'Staten Serum Institute de Copenhague. L'objectiu del consorci és aconseguir noves vacunes terapèutiques contra la tuberculosi i l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol hi participa oferint els models experimentals que havien portat al desenvolupament de la RUTI. El 23 d'abril del 2007 s'inicia l'assaig de fase 1 de la RUTI a la unitat de farmacologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol. És l'inici de diferents assajos clínics que s'han realitzat posteriorment a Sud-àfrica el 2012, Índia el 2018, Ucraïna el 19 i Argentina el 2023, i en què el doctor Cardona hi ha participat com a consultor. Gràcies a l'expertesa en els models de tuberculosi, l'equip de la unitat de tuberculosi experimental de l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol s'integra com a grup de recerca regularment des del 2005 en tots els consorcis internacionals patrocinats per la Unió Europea en què s'assagen vacunes contra la tuberculosi. La recerca de la patogènia de la tuberculosi li va portar a preguntar-se sobre l'evolució de la infecció latent a la tuberculosi activa i aquí es va ajudar a través de models in silico inicialment amb el doctor Antoni Bru de la Universitat Complutense de Madrid en què va generar el primer model de granuloma tuberculosi in silico en què es tenia en compte el rol dels neutròfils en la seva formació. Aquella aproximació li va fer fixar-se en els treballs de la doctora Clara Plats de la Universitat Politècnica de Catalunya amb qui des de llavors ha col·laborat per generar models in silico. També ha desenvolupat un model animal on es poden generar lesions liquefactades. Fruit d'aquestes experiències va poder generar una nova hipòtesi de l'evolució de la infecció de la malaltia, base de dues tesis doctorals i també d'una nova patent d'invenció protegint l'ús de les micobacteris ambientals per prevenir la tuberculosi, fundant un spin-off compartida per l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol i el Ciber de Malalties Respiratòries el 2013 anomenada Manremic. Bé, en resum, el doctor Pere Joan Cardona ha dirigit 10 tesis doctorals, ha estat investigador principal en més de 20 projectes competitius nacionals i internacionals i és autor de 140 articles indexats i capítols de llibres. En quant a la seva activitat en transferència de tecnologia, és autor de 9 patents i ha estat fundador de dues spin-off, Archival Pharma i Manremic, per desenvolupar la vacuna RUTI i el suplement alimentari Mycolithibacterium manresensis, respectivament.
Ha estat president del Comitè d'Experimentació Animal i responsable de Benestar Animal de l'Hospital Germans Trias i Pujol fins al 2018. És cap de grup del CIBER de malalties respiratòries des del 2016 i ha estat assessor de l'àrea de transferència de tecnologia de l'AGOUR, director científic del Centre de Medicina Comparativa i Bioimatge de Catalunya, president de l'AQUAS i membre del Consell Assessor de Salut. La seva trajectòria professional ha estat reconeguda amb l'atorgament de diferents premis. L'excel·lència professional del Col·legi de Metges el 2012, Bagues de Cultura el 12, Ramon Pla i Armengol el 14 i Sequi el 18. Des del 2018 és membre de la Real Acadèmia Europea de Doctors. Actualment és cap del Servei de Microbiologia de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol i professor agregat del Departament de Genètica i Microbiologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tot el que he esmentat, vull felicitar de tot cor el nou acadèmic corresponent de la secció primera de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya i faig extensiva la meva felicitació a tots els seus companys del Servei de Microbiologia de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol i de l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol, a tots els familiars i amics que avui ens acompanyen i molt especialment a la seva esposa Isabel i els seus fills Pol, Lluc i Agnès. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Pomerola, per la presentació. I ara prego a l'acadèmic corresponent que llegeixi el seu treball titulat Mycobacterium tuberculosis, el triomf de la lentitud, amb interrogant. Moltes gràcies, excel·lentíssim president, excel·lentíssims acadèmics. Moltes gràcies, Tomàs, per aquesta glosa. També moltes gràcies al doctor Guerrero, que també m'ha recolzat molt entrar a aquesta institució. Gràcies a tots per assistir a aquesta sessió. I bueno, gràcies sobretot a tota la gent que m'ha acompanyat en la meva vida professional i a la meva família. M'agradaria presentar-vos avui un elogi de la lentitud, que seria el que és Mycobacterium tuberculosis. I és ben clar, sabem que és una bactèria que ha sacrificat el que seria la velocitat de creixement per poder generar una paret cel·lular extraordinàriament fabulosa, molt complexa, feta d'àcids micòlics que li donen la seva resistència al medi ambient i que és un nínxol evolutiu extraordinari. Si veiem una mica l'evolució de les bactèries, veurem, segons la seva paret cel·lular, veurem inicialment els gram negatius que tenen aquesta membrana externa que els permet protegir, la de pèptid glicà que permet la rigidesa i permet la viabilitat de les bactèries. Després aquesta evolució cap a formar endospores per tenir encara més resistència que fa que els que perdessin aquesta membrana externa, que estem parlant ja dels gram positius. I després veiem, evidentment, alguns perden aquesta capa de pèptid glicà convertint-se en clamidials o micoplasmes, però després veiem aquesta evolució cap a recuperar la membrana externa, que és les micobactèries, aquestes bactèries fabuloses que són el súmum de l'evolució bacteriana. La meva manera de veure, jo crec que els convenceré. Aquesta capacitat de protecció permet doncs, que pugui viure en hàbitats naturals extrems, com per exemple a nivell subalpí, aquí amb les mulleres a més de 1.700 metres a casa nostra, però els situem a l'origen cap a fa 36 milions d'anys, per tant molt poca cosa per una bactèria que, com sabeu, es van començar a generar fa 2.400 milions d'anys. I tenim aquest inici de micobactèria, que no només vivia entre els vegetals, entre les mulleres subalpines, sinó que a més es van acostumar a viure entre el fang, no? Convivint amb un gran enemic seu, que són les amebes, amb les que van aconseguir conviure i fins i tot viure al seu interior, fent aquest creixement intracel·lular, que posteriorment li ha servit per buscar el nínxol, que són els macròfags alveolars,
que no deixen de ser ameves evolucionades que hem incorporat en el nostre genoma. I a més, Mycobacterium tuberculosi és, no només fa això, sinó que a més s'ha anat especialitzant des del cansaci al caneti, augmentar la hidrofobicitat d'aquesta paret celular per fer integrar-se amb els aerosols i convertir-se en una maquinària d'infecció extraordinària, com podeu veure amb aquesta evolució que veiem dels glicolípids de la paret celular. Per tant, ens situem ja a 3 milions d'anys amb el que és el primordi, que seria el Mycobacterium caneti, i aquí doncs, ens trobem amb l'Homo sapiens, aquí ja hi pintem alguna cosa nosaltres, i un fet característic és el control del foc, no? Fa un milió d'anys, amb l'Homo erectus, que això sembla que va contribuir a la infecció, a la busca d'aquesta infecció del macròfag alveolar, gràcies doncs, al tema social, no? Que porta el foc, no? El conviure juntament, conviure dins de coves i també doncs, el residu, les partícules que generen que permeten doncs, debilitar els macròfags alveolars. De fet, i això és molt controvertit, es diu que el primer testimoni de la tuberculosi es situa fa mig milió d'anys amb un os frontal que tenia una leptomeningitis tuberculosa, es va localitzar a Kokabas, a un jaciment de Turquia. Això és una cosa que és molt controvertida. I, per tant, ja ens situem a aquest mig milió d'anys que ja tenim aquesta afectació de l'Homo erectus. Però la biologia molecular ens dona, amb el rellotge molecular, una aproximació una mica millor i ens situa ja a un altre moment, que és fa 75.000 anys, a l'Àfrica, quan pràcticament a tot el planeta només hi havia mig milió de persones, no? Aquesta micobacteria va evolucionant, es converteixen els llinatges antics, el 5, el 6 i el 1, i posteriorment, amb l'increment de població, comencen els llinatges doncs, que coneixem com a moderns, els europeus, els americans, l'asiàtic, i que ja ens acompanya des de llavors amb aquest triomf del neolític, que en realitat és un triomf numèric de l'Homo sapiens, però que en realitat porta unes pitjors condicions de vida. Aquest és un panorama doncs, de la glaciació d'aquell moment, com era la Terra llavors. El nivell del mar havia baixat 50 metres, amb la qual cosa els homínids, els homes ja, Homo sapiens, d'Etiopia es van anar traslladant cap a la península Índica i de fet amb 20.000 anys van arribar a Tasmània, no? I amb ells ja hi havia doncs, aquests nous llinatges de Mycobacterium tuberculosis. Per tant, ens situem en una edat ja bastant propera i no deixa de ser sorprenent que en aquest escenari generés una bactèria que realment és el pitjor patogen, és el patogen més evolucionat, més sofisticat que ha patit el planeta i que hem patit nosaltres, que ha causat ja més de 1.000 milions de morts en els últims 200 anys, que si bé es van anar reduint, sobretot amb l'aportació de mesures higièniques i també amb la quimioteràpia, encara estem en una zona de plató que fa 25 anys que no ens movem, i que ara han empitjorat amb la Covid, amb aquests 10 milions de casos nous cada any i 1,5 milió de morts. Per intentar entendre això, vam amb la doctora Prats vam fer un model epidemiològic in silico d'aquests que mira doncs, les poblacions de pacient, gent susceptible, exposada a la infecció malalta o infectada aquí i recuperada, per intentar entendre com podia ser que una bactèria tan devastadora pogués créixer en un hàbitat doncs, que es basava en grups de 100 persones que sí que tenien relacions entre ells, però que en realitat haurien d'haver mort tots. No? La clau ens la va donar un article, un treball en el qual miraven a l'època prequimioteràpica l'evolució dels pacients, però es diferenciava entre els que eren esput positius i els que eren esput negatius, és a dir, els que tenien formes severes i formes lleus de la malaltia, i veien realment que en cas de l'esput negatiu la viabilitat de la persona era molt àmplia, la mortalitat era molt baixa, la capacitat d'infectar, si bé era menor que amb el BK positiu, no deixava de ser important. Per tant, podíem fer un model en el qual ens poguéssim basar en aquestes dues formes de malaltia. I aquí, amb una sèrie de simulacions, 10.000 simulacions, vam poder veure el paleolític, no? Aquesta època idíl·lica de l'Homo sapiens,
i el neolític, on tenim aquesta època ja més jerarquitzada, on hi ha més pobresa, menor varietat de nutrients, estrès, i que ha anat afavorint aquesta forma greu de tuberculosi, i ens ha permès doncs, corroborar que efectivament, encara que fos els diferents llinatges o les diferents eres, la infecció era viable i, de fet, com podeu veure aquí, la capacitat d'extinció amb grop, aquí el que veiem és que sí, la bactèria necessita un cert nombre de gent per infectar, però amb unes 1.000 persones ja en tenia prou, i per un altre cantó el que vam veure és que en realitat mai va suposar una amenaça per l'Homo sapiens. I, per tant, aquí hi ha el que es diu un paràsit perfecte, no?, que permet viure el seu hoste i viure ell mateix. Per tant, estem davant d'un patogen de primera classe. Però una de les coses que potser crida més l'atenció amb Mycobacterium tuberculosis és aquesta capacitat de la infecció latent, que sempre tendim a expressar com una vella dorment que sempre està esperant que algú li doni un petó perquè es ressusciti i faci, de fet parlem de factors ressuscitadors, i faci la malaltia pròpiament. I aquí surt la idea aquesta, sobretot a partir de la Segona Guerra Mundial, quan es fan radiografies massives i tots els infants s'infectaven, els que es recuperaven i tenien una tuberculosi pròpiament primària, el que es va veure doncs, és que els adults tindrien doncs, el que anomenem una tuberculosi postprimària fruit d'aquesta reactivació, d'aquesta lesió latent o adormida. I aquí surt el concepte, fa més de 50 anys, del concepte unitari de que, erroni, que un cop estàs infectat, sempre estàs infectat, i per tant aquesta immunitat t'evita la reinfecció. Per corroborar això, o per estudiar-ho millor, vam començar a treballar amb els models murins, i el que vam veure és infecció amb aerosol. Aquí no sé si es pot veure molt bé, la setmana 3 tenim aquesta formació d'aquests granulomes, pregranulomes podríem dir, amb aquests macròfags amb bacils àcid alcohol resistents, però el que veiem a la setmana 9, a la fase crònica, és molt curiós, perquè sí que veiem el granuloma més ben conformat amb la seva corona linfocítica, però que també té els macròfags infectats, però a l'exterior d'aquesta corona tenim aquestes noves cèl·lules fantàstiques que gràcies a la col·laboració amb el Servei d'Anatomia Patològica de l'Hospital Germans Puig i Pujol vam poder convèncer a tot el món que tenien un paper primordial amb la patogènia de la tuberculosi. Per què? Perquè aquestes cèl·lules surten, són cèl·lules macròfags activats, infectats, que han envellit i són drenats cap a l'exterior, i a més transporten els bacils al seu interior. Per tant, ajuden a escapar el bacil d'aquest granuloma inicial. Aquí veiem doncs, la progressió, aquí vam poder fer talls de semifins amb laudatoluïdina i microscopia electrònica, i veiem aquesta evolució, com es van generar aquests macròfags espumosos, a mesura que van acumulant colesterol, tenen aquest aspecte escumós, i aquest detall veieu aquestes inclusions lipídiques, però també veiem els bacils al seu interior, bacils que a la vegada també acumulen lípids. S'estan de generar aquesta membrana fabulosa, perden la capacitat àcid-alcohol resistent i esperen acumulen lípids per trobar un lloc millor on poder-se desenvolupar. De fet, això va generar molta polèmica al principi de descobrir-se amb el bacil de la tuberculosi, que hi va haver-hi el doctor Ferran implicat, el doctor Ravallat Pla, no, el tema de la presència de micobactèries no àcid-alcohol resistents. Bé, això també ho podem veure, per exemple, amb els esputs, veiem aquests esputs on tenim aquestes bacils amb inclusions lipídiques, ho podem veure perfectament en comparació quan estan en creixement actiu, i aquí ens va portar a anunciar la hipòtesi dinàmica, que contràriament al que aquest concepte estàtic d'esperar a que reactivi aquesta lesió activa, que es generaria inicialment aquestes lesions que es generarien quan no hi ha una immunitat, es van resolent, però de cop una reactiva. Aquí vam contraposar el fet que constantment les lesions es van drenant i poden tornar a l'arbre bronquial, tornant a infectar, a reinfectar, i en algun d'aquests casos genera doncs, la tuberculosi activa. I aquesta formulació ens permet entendre per què donem isoniacida. La isoniacida sabem que no és activa contra els bacils adormits. El que fa simplement la isoniacida és que quan aquests bacils adormits tornen i intenten recréixer,
tornar-se a un creixement actiu, no ho poden fer perquè hi ha els nivells d'isoniacida. Per tant, aquí tenim la primera aproximació d'aquest cicle, formació dels primers granulomes, la immunitat, la formació d'aquests macròfags escumosos que s'escapen, que són drenats i que alguns d'ells, la majoria, van pel tracte gastrointestinal i alguns d'ells generen nous aerosols que tornen a reinfectar. Aquest fou l'origen també de la vacuna Ruti, que es cultiva amb micobacteri en tuberculosis de manera que generi bacils adormits i, per tant, puguin generar una resposta poliantigènica que pugui fer front a aquests bacils adormits, que els pugui identificar, perquè amb el tractament amb isoniacida la resposta immune es redueix. Però aquí hi ha un altre factor molt extraordinari, que és que treballant amb minipics, el que vam veure és que hi havia una estructura que normalment no es té en compte, que és que el parènquima pulmonar no és homogeni, sinó que té aquests septes intralobars que permeten fer transmetre la força del diafragma a tot el pulmó sense esquinçar el parènquima pulmonar. Aquesta mena de tendons, el que fan aquests fibroblastes és que de seguida que detecten la mínima lesió a dins el parènquima, l'encapsulen immediatament. Per tant, la idea aquesta de reactivació començava a trontollar. Com carai es pot fer una tuberculosi activa si només els fibroblastes ja poden controlar les petites lesions que generen? Aquí ho vam poder descriure, aquí veieu un septe, aquest primordi de lesió, com a partir d'aquests septes van generant, van proliferant els fibroblastes i van encapsulant les lesions fins que es calcifiquen, generen un multiestrès i maten els bacils del seu interior. També després van degenerant. Per tant, tenim un factor molt important, que és aquesta encapsulació que evita ja d'entrada amb la infecció doncs, la progressió de la lesió, amb la qual cosa és molt difícil entendre com una infecció d'aquest tipus pot generar una malaltia. No? I d'alguna manera això ens porta a la clínica, quan diagnostiquem una infecció latent, fem una prova de tuberculina, després fem una radiografia, i la radiografia, perquè es pugui veure algun tipus de lesió, necessita almenys una lesió de 10 mil·límetres, però ja hem vist que quan aquestes lesions tenen un mil·límetre ja poden ser controlats per l'encapsulació. Per tant, era difícil entendre com es podia progressar cap a tuberculosi activa. És a dir, passar aquesta lesió d'un mil·límetre a una lesió de 10 mil·límetres. I, a més, amb l'ambient científic, com s'expressa la infecció latent i la tuberculosi activa, normalment és d'aquesta manera, tal com us havia dit, tens uns bacils adormits, cada cop hi ha uns factors ressuscitadors que fan que es tornin a activar el seu creixement. Però fixeu-vos, aquí no canvia la mida de la lesió. És exactament la mateixa. No estem compte la mida de la lesió. Només estem compte el metabolisme de la bactèria. I aquí vam trobar la resposta amb un nou model que no havíem provat mai, que era el model del C3HB, amb el qual vam poder veure que en realitat, el paper primordial d'aquest creixement exagerat, exponencial, que podria evitar l'encapsulació de les lesions, eren ni més ni menys que els neutròfils. Una cosa que mai vista en aquell moment, aquí podeu veure la progressió en cosa d'una setmana, la formació de noves lesions, com aquestes lesions de fet es van coalescent fins que finalment generen tota una lesió sencera amb una liquefacció al seu interior, imitant clarament el que es veu en humans. Aquest procés, com he dit, està protagonitzat pels macròfags espumosos infectats que atreuen els neutròfils al seu voltant. Els neutròfils generen neutrofílic extracel·lular traps, les xarxes neutrofíliques que permeten, que intenten destruir els bacils de manera ràpida, però el que fan és potenciar el seu creixement extracel·lular, amb la qual el creixement del bacil es veu potenciat per aquesta entrada de neutròfils. Per tant, aquí teníem una nova explicació, que era, teníem aquesta infiltració amb neutròfils, la formació d'aquestes cèl·lules filles, aquests macròfags espumosos que surten a l'exterior i són envoltats a la vegada, i finalment la coalescència, amb una imatge que s'assembla molt, salvant les distàncies, amb el que ja havia propugnat l'ENEC al seu moment, al segle XIX, del que era una cavitat tuberculosa. No era un globo que s'inflava,
de manera homogènia, sinó que era el conjunt de lesions que conformaven la lesió tuberculosa. Això, aquesta aproximació es va poder fer gràcies també a la modelització in silico amb el grup de Mosimbio, liderat per la doctora Prats, que podeu veure aquí la similitud in silico de la formació tridimensional que veiem al microscopi i la bidimensional que també veiem gràcies a l'extinció del tricròmic de Gomorri. Per tant, aquí és on volia acabar. Sí, és una bactèria lenta, però de cop necessita un cop de força, un punt crític, no? Que això ho va ensenyar el doctor Bru de la Complutense de Madrid, hi ha un moment de no retorn, hi ha un moment que es decideix aquesta reacció inflamatòria que permet superar l'encapsulació i, per tant, permet generar aquesta malaltia. Per tant, en realitat, la micobactèria és molt lenta, però sap molt bé el que ha de fer perquè en un moment donat fa el cop de gràcia, arriba aquest punt crític que li permet arribar a la malaltia. Això, ja estic acabant, ho hem pogut demostrar, aquestes cèl·lules, aquestes lesions filles, amb un model de macac, recentment, associant-la a la inducció de tuberculosi activa, i bàsicament el que hem pogut demostrar és que en realitat aquesta progressió no es deu al metabolisme de la bactèria, sinó també a l'acció inflamatòria de l'hoste. I on es fa? Precisament al pulmó superior. Per què? Perquè, com havíem dit, és el diafragma que es mou, són el pulmó inferior el que es mou amb suficient amplitud com per tenir un bon drenatge. Al pulmó superior és on tenim aquesta acumulació de bacils un cop el macròfag alveolar es destrueix, i quan entra un nou macròfag es troba amb una gran quantitat de bacils i el que fa és generar una resposta basada bàsicament en la neutrofília. Això ja ho sabien al seu moment, Doc, als anys 40, aquí veiem a l'Isin, els pacients tuberculosos el que feien era sempre reposar estirats per permetre aquest drenatge del pulmó superior i que les lesions no progressessin més. I d'una muntanya màgica passem a una altra muntanya màgica, que és la de Can Ruti, el campus Can Ruti, que és on he fet pràcticament tota la meva carrera professional i que creixo de manera extensiva a tots els estaments, a la universitat, a l'Institut de Recerca, a l'hospital, per l'oportunitat que m'han donat, doncs fundant la unitat de tuberculosi experimental i després doncs liderant el servei de microbiologia, que som molta gent. No puc agrair a tothom tot el que ha fet, tampoc a totes les institucions amb què he treballat, però m'agradaria doncs, sobretot expressar el meu agraïment al campus on m'he pogut desenvolupar. I també voldria recordar doncs, altres membres d'aquesta institució, com el doctor Fleming, que es coneix per el desenvolupament de la penicilina, però que en realitat es guanyava la vida tractant tuberculosos amb immunoteràpia, amb tuberculina, el mateix Domag, que també va ser un heroi de la meva, quan jo era estudiant, amb la formació no de la sulfamida, sinó de la tiabetazona, pel tractament de la tuberculosi, o la mateixa Rita Levi-Montalcci, que té Montalcini, que la seva vida realment és una inspiració per qualsevol científic. També voldria recordar en Lluís Saller, la seva introducció de la BCG, i també sobretot el doctor Domingo, que va ser el productor de la BCG fins a l'any aquí a Barcelona, després de París, i que va fer una gran innovació, que va ser la glàcia-vacuna, retornar la vacuna BCG a la via oral a través dels gelats, amb el qual va poder vacunar a molts nens, més de 50.000 a Cuba. Per tant, finalment, recordar Josep Salvany, el gran heroi català de la medicina, només es recorda Balmis, no es recorda Salvany, que va ser el màrtir, el que va se'n va anar a Amèrica del Sud i que va acabar morint a Cochabamba, que també va morir de tuberculosi. Es va enrolar perquè volia una vida tranquil·la, era tuberculós i malàric, i va acabar doncs, realment malament. Voldria dedicar aquesta missió als meus pares, que sempre van creure en mi, que ara no es poden acompanyar, la meva família, els meus germans, la família que finalment he pogut formar, malgrat la meva mania per les micobactèries, i sobretot doncs, el Josep i la Tecla, que són uns grans investigadors catalans, que els meus sogres, que m'han sempre il·lustrat en la seva vida i els seus consells. Moltes gràcies.
gràcies, doctor Cardona. I ara prego el molt il·lustre acadèmic, doctor Laureano Fernández Cruz i Pérez, que presenti el doctor Laureano Molins i López Rodó, sisplau. Il·lustríssim president, acadèmics i acadèmiques, amics i amigues, senyores i senyors. És per mi un honor que la Reial Acadèmia m'hagi escollit per presentar el doctor Laureano Molins com a nou acadèmic corresponsal. El doctor Molins va néixer en una família d'advocats, economistes, enginyers i polítics. De la seva biografia personal es desprèn que des de ben petit ja mostrava un interès especial per la professió de metge. Doctor Molins és una persona vital, familiar i aficionat a diversos esports. L'agrada la música, cantar i fer soroll amb la bateria. Relataré una història que em va explicar el doctor Molins. Uns dies abans de realitzar les proves d'accés a la carrera de medicina, el seu pare li va preguntar: "Estàs segur de la decisió de ser metge? Si volguessis ser advocat o economista, jo et podria ajudar a introduir-te a la professió, però de metges no en coneixo gaires. Bé, sempre podràs estudiar després a l'IES i treballar com a metge d'empresa a l'empresa familiar." Laure Molins es va mostrar ferm a la seva decisió i el seu pare li va dir: "Doncs t'hauràs d'espavilar tu sol." I això és el que ha fet el doctor Molins tota la vida. El doctor Molins es va iniciar com a alumne intern a l'Hospital de la Creu Roja amb els doctors Eduardo Alcántara i Juan José Aguiló, que li va recomanar un rotatori a la Clínica Mayo. La seva formació com a cirurgià va ser sota la direcció del doctor Manuel Galofré. Els inicis en l'especialitat de cirurgia toràcica van ser amb el doctor Gonzalo Vidal i la formació en pneumologia amb el doctor Álvar Agustí García Navarro. Actualment és professor agregat de cirurgia a la Universitat de Barcelona. En el seu currículum destaquen importants treballs sobre la cirurgia pulmonar i en especial sobre el càncer de pulmó. Ha estat membre fundador i president de la Societat Europea de Cirurgia Toràcica, així com també membre de nombroses societats científiques internacionals. Realment és un cirurgià de referència a nivell nacional i a nivell internacional. També són destacables les seves activitats humanitàries com a president de la PRONEC, Ajuda als Necessitats, i president de l'Associació contra el Càncer a Barcelona. No voldria deixar escapar l'oportunitat d'explicar uns fets que han connectat les nostres vides. Com va dir amb gran encert José Ortega y Gasset, la nostra vida està conformada per la vocació, la circumstància i l'atzar. L'exposició del relat de la conversa entre el doctor Molins i el seu pare exemplifica el significat de la vocació. La vocació no és només allò al que ens sentim cridats a realitzar en la vida, sinó el que decidim realitzar. El que decidim realitzar és el que va experimentar el doctor Molins, conformar un projecte de vida al que ha dedicat voluntat, esforç per a conquerir fites. La circumstància és el paisatge en el que es desenvolupa la nostra vida. L'atzar és el component inesperat i incert de la vida humana. La importància del valor de la presència de l'atzar té com a protagonista el Premi Nobel de Física Niels Bohr, que tenia una ferradura penjada a la porta del seu despatx. Un amic li va preguntar com era possible que una ment tan crítica com la seva
podia pensar que una ferradura li podia donar sort. Bohr va contestar que no ho creia, però que entenia el que és la sort tant si creia en ella com si no. Del que conforma la vida d'una persona, segons Ortega y Gasset, vocació, circumstància i atzar, jo m'introdueixo en la vida del doctor Molins en les dues últimes, circumstància i atzar. Quan vaig tornar de la meva estada a la Universitat de Califòrnia a San Diego i de camí cap a la Universitat de Minneapolis, vaig estar uns mesos a la unitat de cirurgia pancràtica de la Clínica Mayo, Rochester, Minnesota. En aquella etapa em vaig allotjar en un petit hotel de Rochester. El doctor Molins estava allotjat en l'habitació contigua d'aquest mateix hotel i al final del dia ens trobàvem a la biblioteca de l'hospital. Compartíem experiències i companys. La pregunta era sempre la mateixa. Laure, és el nom més comú a Espanya? Nosaltres no donàvem una resposta clara, però se'ns il·luminava el rostre amb una somriure. A Barcelona, cadascun de nosaltres va continuar amb la seva trajectòria professional. El doctor Molins, als hospitals de la Creu Roja i del Sagrat Cor, i jo, a l'Hospital Clínic. Novament, l'atzar ens tornava a ajuntar a l'Hospital Clínic, on es va produir una altra vegada el retrobament de dos laures, units no només per la passió per la cirurgia, sinó per una noble i lleial amistat. Doctor Laureano Laure Molins, et dono la benvinguda com a acadèmic corresponsal a la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya. Moltes gràcies, professor Fernández Cruz. Ara prego a l'acadèmic corresponent, doctor Laureano Molins i López Rodó, que faci el seu treball intitulat Naixement i evolució de la cirurgia toràcica com a especialitat. Sisplau. Molt bé. Moltes gràcies, bona tarda. Molt il·lustre president, doctor Josep Antoni Bombí, il·lustres acadèmics, família i amics. Abans de començar, vull donar les gràcies als membres de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya per aquest nomenament com a acadèmic corresponent i en especial al professor Laureano Fernández Cruz, Laure, i Luis Grandes per proposar-me i especialment per regalar-me aquesta presentació d'acolliment tan personal. És per mi un veritable honor i orgull entrar en aquesta Reial Acadèmia, doncs és una fita de la meva carrera de metge, de cirurgià, de científic i de docent. He assistit a diverses actes d'ingrés d'acadèmics i sempre m'imaginava si algun dia podia estar on estic avui. De ben petit, com s'ha dit, arrel d'una malaltia em vaig aproximar als metges i vaig sentir aquesta vocació, quan el més fàcil era enfocar-me cap a altres aspectes professionals. Vaig tenir l'oportunitat d'entrar d'alumne intern, com s'ha dit, anar a la Creu Roja amb l'angiòleg, el doctor Alcántara, amb l'uròleg doctor Juanjo Aguiló i formar-me com a cirurgià quirúrgicament amb el doctor Manuel Galofré. Aquests dos últims, com a mentors, em van obrir el món a la cirurgia dels Estats Units, aprenent amb els millors que estan representats en aquesta diapositiva que han marcat la meva vida professional. També vull reconèixer el poder desenvolupar-me com a cirurgià toràcic amb el doctor Gonzalo Vidal, amb company i amic per sempre. Gràcies, Gonzalo, Juanjo i gràcies, Manel. La vida m'ha costat aquests i altres grans professionals, després dels que he après el que diem l'art de la medicina, des del punt de vista del servei als malalts. Escoltar-los, acompanyar-los i donar-los les millors eines per a la seva curació,
la paraula i la professionalitat de la que estem obligats a actualitzar-nos cada dia. Crec veritablement que les tècniques no han d'anar davant del tracte personal al malalt, com ens recorda el nostre jurament hipocràtic. Recordaré sempre que hi ha una part d'art i una part de ciència en la medicina i que la simpatia, la calidesa i la comprensió poden ser més poderoses que el millor bisturí o el millor medicament. No pot faltar l'agraïment a tota la meva gran família, als meus pares, germans i sobretot a la meva dona, Cuca. Cuca, que m'ha aguantat estoicament d'estudiant a les meves primeres presentacions científiques amb els postres del ciclo de Krebs, les moltes nits de guàrdies i dissabtes i diumenges passant visita, clar que m'emportava almenys a dos de les quatre filles a l'hospital a passar visita. Gràcies i disculpes també amb elles per el poc temps que hi vaig estar i els hi vaig poder dedicar, perquè intentava compensar els dies de festa. Mirant el passat, clarament m'identifico amb la declaració de la gran figura mèdica alemanya, Theodor Billroth. La història de la nostra especialitat, la cirurgia toràcica, necessita recordar-ne l'origen i la influència de molts dels cirurgians per abordar el problema d'intentar obrir el tòrax. Com veurem durant aquesta presentació, necessitàvem líders excel·lents per moure el món de la cirurgia toràcica i altres que el seguissin. La cirurgia toràcica és una especialitat quirúrgica que se n'ocupa de la patologia inclosa a la caixa toràcica, exceptuant la patologia cardíaca, de les grans vasos i de la columna. Inclou, per tant, la paret toràcica, la pleura, el pulmó, el mediastí, l'arbre traqueobronquial, l'esòfag i el diafragma. La cirurgia toràcica existeix com a disciplina quirúrgica específica des de fa més d'un segle. Inicialment, el seu focus principal va ser la tuberculosi, i d'aquí les dues presentacions d'avui, que han coincidit però que realment es solapen, i de les broncoectàcies. Tot això, des de 1940, va produir una ràpida evolució de la cirurgia del càncer de pulmó. El 1955 s'estableixen els títols d'especialista de tisiologia i cirurgia pulmonar i el 1979 s'equipara el títol de cirurgia pulmonar al de la cirurgia toràcica. El naixement de la cirurgia toràcica la podíem situar tan aviat com la referència del llibre del Gènesis amb la resecció de la costella d'Adam. Parlant seriosament, no existeix una data exacta ni un esdeveniment específic que marqui l'inici de la cirurgia toràcica. Però sí ha estat evident el paral·lelisme entre l'evolució de l'anestèsia i el desenvolupament de la cirurgia toràcica. L'aparició de les epidèmies de tuberculosi en diferents regions, inclòs el nostre país, va propiciar el desenvolupament de tècniques quirúrgiques i el coneixement respecte al procés respiratori. Segons el meu amic i cirurgià toràcic, Federico González Argoneses, font d'aquesta presentació, encara que hi ha referències pràctiques quirúrgiques al tòrax des dels temps hipocràtics, aquestes eren aïllades fins als finals del segle XIX. Hipòcrates i els Asclepíades aconsellaven obrir el pit per la seva part més decliu per facilitar la sortida del pus. Al segle XVI, cal esmentar a Miguel Servet, que el 1553 descriu la circulació pulmonar amb la seva obra Christianismi Restitutio. Entre els cirurgians espanyols destaquen Joan Fragoso, qualificat com la gran autoritat en el tractament de la pleuresia, i Andrés Alcázar, que inventa l'aparell especial per l'evacuació dels vessaments pleurals. Ja en els segles XVII i XVIII, s'entreveu la possibilitat d'obrir els focus purulents de localització pulmonar, però a la pràctica diària els cirurgians es conformen amb puncions transtoràciques executades a l'atzar. En aquesta època es creen diversos hospitals, entre els que es destaquen l'Hospital General, avui Universitari Gregorio Marañón, i el Sant Carlos de Madrid, i es funden, sota l'impuls de Virgili i Gimbernat, les escoles de cirurgia de Cádiz, Barcelona i Madrid. Aquí estem avui a la seu de la seva escola de cirurgia.
A finals del segle XIX es practiquen nombroses operacions sobre la cavitat toràcica. A nivell internacional, la fita més rellevant va ser la primera toracotomia intencional per Milton Anthony als Estats Units, el 1821. A Europa, Forlanini a Pavia va introduir el concepte del pneumotòrax artificial per al tractament de les cavernes tuberculoses del 1882. De Crenville, a Lausanne, va descriure la resecció costal per al col·lapse pulmonar i a Nova York, Beck promulgava el 1897 la pleurectomia com a tractament de l'empiema. El 1910, Jacobeus va introduir el concepte de la toracoscòpia considerant-se el pare de la videotoracoscòpia actual. Encara que algunes operacions, com les resseccions pulmonars, són completament noves, quant a la seva concepció i magnitud, la majoria es limiten a resseccions costals per al tractament dels empiemes i les cavitats residuals, pleurals. Després de l'intentat fallit cirurgià polonès Bloch d'obrir el tòrax, el 1904, Ferdinand Sauerbruch, a Alemanya, va introduir el seu mètode de ventilació a baixa pressió, l'anomenada càmera Sauerbruch, per operar el tòrax obert i es va convertir en el líder reconegut de la cirurgia toràcica a Europa. Aquest invent va suposar un avenç en la medicina del tòrax i va permetre operacions de cor i els pulmons es fessin amb un risc molt reduït. Durant la Gran Guerra Europea, el 1914, es realitzen gran nombre d'intervencions i es coneix millor el pneumotòrax operatori. Gask, el 1921, comenta que no hi ha probablement cap branca de la cirurgia que hagi estat tan influenciada per les figures de guerra com la cirurgia de tòrax. Així va ser a l'edat mitjana i també a la Gran Guerra. La cirurgia catalana, Catalunya i Espanya. Encara que els principals cirurgians espanyols des de finals del segle XIX realitzen procediments toràcics, no es pot parlar encara d'especialistes. El 1934, Vital Aza recorda un pacient que va ser intervinguda per un cirurgià especialitzat en operatòria toràcica. La formació d'aquests especialistes es veu afavorida pels viatges a centres estrangers, principalment alemanys i suïssos, com el Salvador Cardenal, Joaquim Trias Pujol, Lluís Saller, Antoni Carals Massó i Gerardo Manresa Formosa a Barcelona. Cal destacar la primera lobectomia realitzada per Carals el 1935, qui el 1939 ja acumula una experiència, l'experiència més gran de resseccions pulmonars a Espanya. Per la seva banda, González Duarte viatja el 1935-36 al Brompton Hospital de Londres, on es fa servir de forma rutinària la intubació orotraqueal. Intenta portar-la a Espanya, però no ho aconsegueix en començar la Guerra Civil. Després del parèntesis obligat de la guerra, els cirurgians toràcics comencen la transició de la cirurgia general a la toràcica sense deixar de ser generals. Segons Gerardo Manresa, durant els anys 36-40, la col·lapsoteràpia quirúrgica aconsegueix el seu màxim desenvolupament tècnic mitjançant l'associació de la toracoplàstia amb la picolisis extrafacial i cada dia augmenta el nombre de pacients en qui el pneumotòrax és inoperant degut a la símfisis pleural. Davant de la falta de cirurgians, els tisiòlegs han de realitzar la col·lapsoteràpia. Progressivament augmenta el nombre de resseccions realitzat per Calalps i la seva primera pneumonectomia va ser el 1945 i el doctor Manresa el 1948. A començaments dels 50 destaquen les casuístiques de resecció de Caralps i González Duarte amb unes xifres de mortalitat amb lobectomia del 16%, de pneumonectomia del 28% i global del 25%. Entre els primers serveis en crear-se que tenen ja el nom de cirurgia toràcica, hem de ressenyar el de Caralps, el 1941, a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau de Barcelona, i de Benzo, el 1946, a l'Hospital Provincial de Madrid. En la dècada dels 60, destaquen també el doctor Gerardo Manresa a la Clínica Nostra Senyora de la Merced i Margarit Traversac a Barcelona.
les societats científiques al voltant de la cirurgia toràcica. El 1943 es crea l'Associació Oficial de Tisiologia i el 1954 la Secció Espanyola de l'Associació Internacional per a l'Estudi dels Bronquios, que es dissoldrà el 1967 per fundar la Societat Espanyola de Patologia Respiratòria, la SEPAR. Des del principi, en aquestes societats estan inclosos els cirurgians toràcics, com Gil Turner o Manresa Formosa, que van ser presidents, com posteriorment també ho van ser José Toledo González i Lorenzo Fernández Fau. I es van anar incorporant cirurgians a Barcelona com Albertí Picornell, Juncosa Ortega, León González, Aguilera Mas, Sánchez Lloret i Letang Campmajor. El 1998 varen fundar el Club de Cirujanos Toràcicos Españoles, germen de la creació el 2008 de la Societat Espanyola de Cirurgia Toràcica. Als Estats Units està present des de 1964 la Society of Thoracic Surgeons i des de 1917, més de 100 anys, la American Association of Thoracic Surgery, de la que tinc honor de ser membre. De més recent creació són les societats europees, l'European Association for Cardiothoracic Surgeons, la EACS, i la Society of Thoracic Surgeons, el 1993. En aquesta última vaig acompanyar el professor Paris Romeu de València com a membre fundador representant el nostre país. Realment mai no em podia imaginar que als 36 anys, en una situació tan històrica, amb els cirurgians toràcics més destacats d'Europa, al fons en aquesta fotografia. Posteriorment vaig tenir l'honor de ser el president de les TIES durant del 2008 al 2009 i dictar la meva presidència a l'adreç, un honor que dec a la generositat de l'associació. Els procediments quirúrgics. Com comentava a l'inici, existeix un evident paral·lelisme entre l'evolució de l'anestèsia i el desenvolupament de la cirurgia toràcica amb la conquesta de la cavitat pleural. L'antisèpsia, basada en la doctrina de Pasteur, el 1860, i desenvolupada pel mètode de Lister, i l'asèpsia, segons la tècnica de von Behrmann, afavoreixen el tractament antisèptic de les ferides. L'anomenat mètode Lister serà introduït a Espanya per Salvador Cardenal, qui va preparar una sala especial d'operacions a la Casa de Curació Quirúrgica de l'Hospital de Nuestra Senyora del Sagrado Corazón de Jesús de Barcelona, avui Hospital Universitari Sagrat Cor, on vaig desenvolupar la meva activitat entre 1990 i 2010. L'anestèsia general s'introdueix a Espanya pel doctor Basilio San Martín en 1848. Durant molt temps, el cloroform va ser considerat com l'anestèsic d'elecció. Altres autors, al contrari, prefereixen utilitzar l'èter. El 1902, Morales l'utilitza per evacuar un empiema després d'una ferida d'arma de foc. I González Duarte realitza el 1937 una bilobectomia sobre anestèsia etèrea. Des del començament del segle XX, l'anestèsia local s'utilitzava en profusió a la pràctica de la cirurgia toràcica, ja que la conservació del reflex d'oxigen evitava problemes derivats de l'aspiració. La tuberculosi pulmonar. A Espanya, el desenvolupament de la cirurgia antituberculosa segueix una evolució paral·lela a la resta dels països més avançats i és el punt de partida de la cirurgia toràcica d'avui. Es considerava indispensable la col·laboració del metge i del cirurgià i ambdós haurien de ser especialistes en tisiologia. Es reconeixen dues etapes en el tractament quirúrgic de la tuberculosi pulmonar. La primera es caracteritza per la pràctica d'intervencions intrapulmonars, mentre la que segona recull intervencions extrapulmonars que s'agrupen en el concepte de la colapsoteràpia. Els cirurgians estaven temptats a extirpar el focus tuberculós per oposar-se a l'evolució fatal de les lesions tuberculoses, però ja Arnau de Vilanova s'hi oposava en la seva praxis medicinalis en intuir un caràcter general de la malaltia. Caralps, a partir de 1932, acumula una gran experiència amb reseccions pulmonars. Respecte a la colapsoteràpia, els treballs de Lluís Sayer, el 1916, demostren la resistència del pulmó col·lapsat a la reinfecció
i la formació d'una fibrosis peribroncovascular. En aquests anys, aquest mètode és el que més rapidesa aconsegueix l'esterilització i les grans possibilitats de curació de la tuberculosi. A Espanya, la primera comunicació sobre el pneumotòrax artificial i la toracoplàstia la va llegir Sayer el 1912 en una de les sessions de la Lliga Popular contra la Tuberculosi amb la col·laboració de Jacint Reventós, publicant les seves experiències a la revista Higiene i Tuberculosi. A finals de 1930, Moreno Cobos ho considera un procediment útil que allarga la supervivència i evita la contagiositat de la malaltia amb un 50 o 60% de resultats favorables. Per aconseguir un bon pneumotòrax, en moltes ocasions calia recórrer a la pneumolisis extraperoral segons la tècnica de Jacobeus. En referència a la toracoplàstia, a Espanya destaquen els treballs pioners d'Izaguirre. Aquesta tècnica quirúrgica, després de considerar-se abandonada el 1914 per la seva elevada mortalitat, se la qualifica d'un recurs suprem de la teràpia el 1929, amb uns resultats que oscil·laven entre un 35 i un 60% de supervivències i curacions. La cirurgia de resecció pulmonar. La primera lobectomia pulmonar per toracotomia per càncer la va practicar Hugh Davis a Anglaterra el 1912. I la primera pneumonectomia, sense utilitzar el torniquet, vol dir sense agafar els elements de l'ili pulmonar en conjunt, sinó d'una forma individualitzada, com ho fem avui, la va practicar Ever Graham als Estats Units en 1933. Les reseccions per cirurgia videotoracoscòpica, sense tenir que obrir el tòrax amb la toracotomia estàndard, es van desenvolupar a partir de l'any 93 a Europa amb Robbiaro i més intensament als Estats Units amb Bob McKenna i Rod Landreno, entre altres. L'aparició de les màquines de sutura mecàniques, els instruments endoscòpics més precisos, van fer que aquesta cirurgia fos cada cop més utilitzada. I arribem al segle XXI. La cirurgia toràcica està canviant en profunditat al segle XXI. Els tractaments multidisciplinaris estan evolucionant i els cirurgians toràcics participem col·laborant amb altres especialistes amb el maneig del càncer de pulmó, la patologia del mediastí, la pleura, la paret toràcica, el trauma toràcic, les infeccions i l'emfisema, entre altres. El cirurgià toràcic actual, jo dic cirurgià, no operador, és igual de competent tant amb l'optimització preoperatòria d'un pacient, la planificació oncològica, el desenvolupament de la pròpia intervenció quirúrgica i en el maneig postoperatori i recuperació del pacient. I a més, lidera també plans de recerca bàsica i clínica. El desenvolupament de la cirurgia toràcica de les antigues tres ampolles, els pleurobacs, que substituïts per aparells avui dia digitals, i cap al diagnòstic més precoç del càncer de pulmó i tècniques de mínima invasió, com és la cirurgia videotoracoscòpica o la cirurgia robòtica, o tècniques preservadores del parènquima pulmonar, impacten, sens dubte, en les indicacions que es realitzen i en el més favorable curs postoperatori avui dia dels pacients. En aquest segle es consolida el que es diu la lobectomia, la resecció pulmonar videotoracoscòpica, i emergeix la cirurgia robòtica, que va avançant amb les seves indicacions, com la timectomia, la lobectomia o la segmentectomia. Aquesta darrera tècnica és una resecció més econòmica que una lobectomia i ha estat acceptada aquest mateix any per substituir la lobectomia en tumors perifèrics de menys de 2 centímetres i sense ganglis afectats per als resultats de dos estudis multinacionals, multicèntrics, randomitzats al Japó i als Estats Units. També darrerament, la immunoteràpia ha entrat definitivament en el tractament del càncer de pulmó, inclús amb estadius precoços. La majoria de països europeus, la cirurgia toràcica general, no cardíaca, està ben delimitada i es conforma com una especialitat separada. I l'any 2000, la EACS i la ISTS van publicar una proposta en quant a l'òptima organització de la cirurgia toràcica des d'un punt de vista professional i, més recentment, un document per harmonitzar la seva pràctica que asseguri la qualitat a la seva pràctica generalitzada a Europa. El 1996
es va establir l'European Board of Thoracic and Cardiovascular Surgeons sota la cobertura de la Unió Europea de Societats Mèdiques, la UEMS, amb l'objectiu primari de crear un estàndard elevat de qualitat que estigués reconegut per tota la unitat europea, la Unió Europea. La situació actual a Espanya. Segons les dades publicades, el 2020, a la xarxa espanyola d'hospitals públics treballen 244 cirurgians toràcics titulats, siguent un terç dones, i el que suposa un 0,5 d'especialistes cada 100.000 habitants. El nombre total d'unitats és de 77, incloent 23 en institucions privades. La distribució geogràfica està representada en el nombre dels serveis de cirurgia toràcica per milió d'habitants. Del total d'unitats, 38 estan acreditades en el programa MIR. El nombre de places de cirurgia toràcica ha augmentat en els últims anys, passant de 14 al 2016 a 29 al 2024. En un estudi d'oferta i necessitats d'especialistes mèdics s'indica que s'ha detectat un superàvit moderat per al 2028 i 2035. I des de la Comissió Nacional de Cirurgia Toràcica, que presideixo, insistim en reduir el nombre de residents, la veritat, sense que ens tinguin molt en compte. Actualment hi ha 7 centres acreditats pel Ministeri de Sanitat per al trasplantament pulmonar. Fins al gener del 2020 s'havien realitzat 5.200 trasplantaments de pulmó a tot el país. Al desembre del 2020 la taxa de trasplantaments de pulmó era de 7,1 per milió d'habitants. Les malalties esofàgiques, llevat de les emergències com la perforació esofàgica, s'inclouen avui entre les competències de cirurgia general de la majoria de serveis sanitaris, no així a Europa, Àsia i Estats Units. No vull finalitzar sense destacar el que més m'ocupa a l'actualitat, el diagnòstic precoç del càncer de pulmó per augmentar la supervivència dels pacients, que actualment és del 20%, seguint el tumor amb més mortalitat a nivell mundial. Per suposat, hem d'insistir en la cessació tabàquica i des de l'Associació contra el Càncer apostem per una societat sense tabac el 2040, com ja han aconseguit a Nova Zelanda. Però encara hi ha un 25% de fumadors a tot l'estat i per aquest i els exfumadors s'ha demostrat el benefici del cribatge de càncer de pulmó amb un TAC toràcic de baixa dosis amb una supervivència del 80%, que seria dels pacients diagnosticats, que seria la gràfica que mostro aquí. Això no ho havíem vist mai. S'equipara a la supervivència del càncer de mama. En projectes com la Lung Ambition Alliance, de la que coordino, apostem per instaurar un projecte, dit Cassandra, és un programa pilot per establir en l'immediat futur el cribatge de càncer de pulmó al nostre país, com ja s'indica a Europa, i així millorar d'una vegada per totes la supervivència dels nostres pacients amb càncer de pulmó. Com a conclusions, tota aquesta història transcendent de la cirurgia toràcica, podem diferenciar tres períodes. El primer, en l'inici del segle XX, determinat per aquells cirurgians pioners en el tractament quirúrgic de la supuració pulmonar i les bronquiectàcies durant, abans i després de la Primera Guerra Mundial. El segon període, marcat per l'explosiu desenvolupament de la resecció pulmonar per a la tuberculosi, seguida del tractament quirúrgic del càncer de pulmó a la segona meitat del segle XX. En ell es va establir la cirurgia toràcica com una especialitat autònoma. El tercer període, en les últimes dècades del segle XX i el segle XXI, on les malalties neoplàstiques s'han tornat més rellevants i la cirurgia toràcica ha fet un gir transcendental cap a l'alta complexitat i l'alta tecnologia. En resum, la nostra especialitat ha passat de ser una disciplina desenvolupada pels metges, tisiòlegs, cirurgians generals, amb dedicació a la patologia pleuropulmonar i molt estretament lligada a la pneumologia, a ser una especialitat plenament independent i estructurada en un període relativament curt de temps, tot just 5 dècades, això sí, entre 2 segles. Som una especialitat certament jove, amb un desenvolupament accelerat. I jove és l'equip del que m'he rodejat, del que aprenc cada dia i amb el que està assegurada l'excel·lència en la nostra especialitat.
Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Doncs molt bé, amb les breus paraules de cloenda d'aquest interessantíssim acte. La primera és per agrair als dos acadèmics que han presentat, tant el professor Pomerola com el professor Laureano Fernández Cruz, per les seves amables paraules en representació, on s'ha quedat demostrat, òbviament, que la Real Acadèmia, tots els seus acadèmics són amb un gran prestigi, tenen una gran trajectòria professional, i per això estem orgullosos i satisfets que avui hagin ingressat ells dos aquí en aquesta casa. Moltíssimes gràcies. I òbviament la felicitació pels dos nous acadèmics. Jo crec que és un plaer per molts de nosaltres tenir-los aquí, no només per la seva història que hem vist, sinó també pel coneixement personal que tenim per molts d'ells. Jo fa poc li deia al doctor Cardona que si el doctor Fot estigués aquí estaria la mar de content, perquè moltes vegades me n'havia parlat, escolta, ja a Badalona i el doctor Cardona que l'hauríem de fer, a part, òbviament que els vam presentar, que em sembla molt bé, però també és un petit record amb una emblemàtica persona d'aquesta, una acadèmica d'aquí de la casa, molt prestigiós, doncs que val la pena recordar-lo també. El doctor Fernández Cruz ens ha parlat de tres factors, no?, de la vocació. Penso que està claríssim que tots dos tenen vocacions diferents, però una vocació molt important, que és la de servei. I aquesta és la base de tot, no? Tots dos almenys han començat des de petitets, no? Perquè tu vas trencar, el doctor Molins va trencar amb la seva història familiar d'alguna manera, bueno, trencar-la tampoc, però va ser diferir, no? I el doctor Cardona des de petitet ha orientat una miqueta cap als petits bitxets, per dir-ho de manera graciosa, òbviament, no és un terme científic, però ja em perdonaràs. Però sí que és veritat que són orientacions que des de petitet et vas fent i que molts dels que estem aquí els hem seguit, aquestes orientacions, petits detalls que t'orienten a la vida cap a un lloc o cap a un altre. També he parlat de les circumstàncies, jo penso que tots dos t'aclareixi que les seves circumstàncies han voltat com a tots nosaltres. Un, a l'ambient dels germans Trias i Pujol, que l'ha acollit, que s'ha anat desenvolupant, que ha crescut al mateix nivell que anava creixent de l'hospital aquest i tot el seu entorn, no? I el doctor Laureano Molins també, amb aquesta trajectòria diferent per diferents hospitals i també molt relacionat amb la Societat Espanyola del Càncer i aquest esperit de servei, diguem-ne, mèdic i humanitari, tenint en compte la persona, no? I a més són agradables aquestes dues sessions, que són sessions dobles, que tenen una part, la part bàsica, de la recerca bàsica, i després l'aplicació pràctica, i després tots dos, fixeu-vos que heu parlat de la història, de persones de la història de l'especialitat, i que, com a president, tinc que estar orgullós que gran part dels que heu citat són membres o han sigut membres de la Real Acadèmia. Per tant, penso que això ens enorgulleix a tots plegats i us enorgulleix vosaltres també que formeu a partir d'ara part. L'altra cosa que volia dir és que també volia agrair a tots vostès que hagin vingut. Potser és una traducció que ja sembla que no tenim la pandèmia, per tant, aquesta curació de la pandèmia, o aquest dir que ja s'ha acabat la pandèmia, malauradament no s'ha acabat el virus, el Covid, però bé, però la pandèmia oficialment sí, i això dona goig veure, ja que torna a vindre, tenim públic aquí assistent, probablement també perquè les dues persones han insistit en rodejar-se dels seus amics i companys, com ha de ser i com és meritori amb un premi d'aquestes característiques. I finalment, per demostrar-los que la Real Acadèmia continua treballant, els voldria dir tres sessions més que tenim els propers dimarts.
La setmana que ve, el dia 16, tenim la presentació del premi que fem conjuntament amb la Fundació Catalana de Trasplantament, que la rebrà el doctor Enric Montagut Marrai, sobre el treball Preemptive Simultaneous Pancreas Kidney Transplantation Has Survival Benefit to Patients, el proper dimarts. El dia 23 de maig tornarem aquí a tenir també, bueno, segurament el dimarts que ve també, però tornarem aquí a tenir també el professor Laureano Fernández Cruz amb una sessió sobre edadisme en cirurgia, amb la qual estaríem tots molt satisfets també que ens fessin companyia. I finalment, el dia 30 de maig tenim també una interessant sessió amb què vindran uns acadèmics corresponents mexicans a presentar un llibre que és un flexible molt ben fet, molt ben preparat, d'un manuscrit, el primer manuscrit de medicina asteca escrit del 1552, que es diu Libellus de Medicinalibus Indorum Herbis, que és un llibre molt interessant i que segur que serà una lliçó molt interessant sobre la història de la medicina, en la qual per part nostra hi intervindrà el doctor Miquel Bruguera. Per tant, doncs, sense més, això d'aquí, moltíssimes gràcies per la seva atenció, reparteixo felicitats i benvinguts en aquesta casa, igualment com a tots vostès, i s'aixeca la sessió. Moltes gràcies.